esteu, perquè jo ho estic de bajona total. Estava cantat. Totes les crisis tenen la fase d'eufòria i després la de depressió. Jo no puc més, de veritat, jo necessito eixir al carrer, se me cau la casa damunt, no ho suporte més. Mira, jo vull que eixir al carrer, que siga el que Déu vulgui. Mira, m'infecte, pues que m'infecte, me dona igual ja, però no puc estar més així tancat ja. De veritat he pensat ja, hasta en agarrar el cotxe esta esplai i anar-me'n a Gandia, a buscar madrileños i començar a abraçar-los a tots. A veure si me ho apeguen. I si parlem de vida afectiva i amb la parella, això ja és per a tirar-se per la finestra. Carinyo, el xiquet ja se n'ha dormit, per si t'havia un toc de... Si m'ha llevat les mans. Ojalà agarres el parvosavirus. L'únic consol que tinc és pensar que tots els que gasten el Tinder estaran igual. Perquè, clar, com no poden eixir de casa, amb qui van a quedar? Perquè imagina't ahir, estaran ahí l'aplicació dient-te que a 100 metres de casa hi ha una persona disponible i no poder anar. Doncs mira, ja saben el que és la vida del casat, eh? El tindreu ahí a la vora i no poder-ho disfrutar. Ai, jo me vull morir. I ara no em digueu que estic depressiu perquè no tinc vida social, perquè per l'amor de Déu, jo no he tingut més vida social que des d'ara que estic en quarantena. Però tu saps el programa d'actes que tinc, per favor? Que ni una fallera major. Paula Gonu, en directe a les 7. Raúl Vázquez, concierto al piano a les 8. Sara Emdi, Tablero de los Sueños, que no sé què collons és. Dulceida, maquillaje i pregunta. Si és que no me dona la vida per a tanta cosa. I una altra cosa, per favor, que no suporte, no puc escoltar un àudio més de WhatsApp dient-me lo que puc fer i lo que no puc fer per agarrar el puto coronavirus. No puc més ja amb l'àudio de la metge. El de la metge no ho suporte ya. Hola familia, ¿qué tal? Bueno, esto es una simulación. Putos chinos de merda que todo que factura dos días y eso, tío, durará un puto año. Desgraciats chinos asquerosos, guarros, menja murciélagos. Desgraciats, haver menjat el puto chino una bona figa no haurà passat això. Bueno, voy a hacer un resumen de la situación actual. Que pare, per favor. A petición de Carmen. Cállate allà! Cállate allà! Ai, quina depressió que tinc. I després me passa també una cosa molt rara. I és que des que ha començat tot això de la quarantena, que vaig un poc estrenyit. A vosaltres també vos passa? Ho heu notat, això? És molt fort, perquè jo sempre he anat molt bé de cos, però des que estic així en casa, no sé, que no vaig al vàter, que pareix que en vez d'estar en ma casa, pareix que estiga de viatge. Saps quan vas de viatge, que no vas al vàter? Doncs a mi això em passa en ma casa, que al final, no sé, ens han tornat tots bojos comprant paper de vàter i al final serà el que menys gastarem. Bé, amics i amigues, suposo que demà serà un altre dia. Vaig a veure si m'anime ara preparant-me un bon sopar. Encara que dubte molt que en la fundí i els putos ous de guatla que encara en queden en la nevera siga possible. Cuideu-vos. Ens veiem demà.